Hola, benvinguts a la meva prestatgeria, jo sóc Marta i com en l'anterior vídeo eixien alguns autors signant-me llibres, he pensat que seria una idea fer aquest top 5 de llibres signats que tinc, a banda dels que ja eixen a l'anterior vlog, i així contar com vaig aconseguir que me'n signaren. Record de tindre signat és aquest. L'acció ocorre a l'Àfrica i resulta que un dia creix una palmera molt alta amb cocos i tots els animals intenten sacsejar-la, colpejar-la per tal d'aconseguir els cocos i finalment la mona, que és fustera, aconsegueix amb les seues eines els cocos. És com la frase esta de més val enginy que força, no? Doncs és un poc el conte sencer. Segons el que fica ací, està signat el 2006, és a dir, fa molt de temps, i em fa molta gràcia perquè diu per a la meva amiga Marta, amb afecte de part del seu amic, i llavors el contacontes. Els següents són dos que vaig aconseguir que em signaren l'anterior Fira del Llibre, la de l'any passat. El primer és aquest, com un record d'infantesa, de Feliu Ventura. Per a Marta, mai deixes de ballar el vals. Sort, Feliu. Aquesta dedicatòria m'agrada molt perquè el ballar el vals fa referència també a la cançó d'Ovidi Montllor que dona nom al llibre sencer. El títol és el primer vers de la cançó i és homenatge a Teresa d'Ovidi Montllor. Recorde que hi ha ressenya d'aquest llibre al canal. El següent llibre, que també em van signar l'anterior Fira del Llibre, és la biografia de Montserrat Roig, publicada per Sembra Llibres. Per a la Marta, la mirada violeta, la cultura és memòria, un llegat ben viu. Ahir, avui i demà. Montserrat Roig, una abraçada. No sé què em passa amb les biografies de Sembra Llibres, que sempre que em llegisc una, acabe afant al personatge de què tracta la biografia com a referent, no? És a dir, em va passar amb aquest llibre, no? Que des que vaig llegir aquest llibre vaig descobrir una Montserrat Roig totalment diferent a la que coneixia i la vaig agafar com a referent a nivell personal, a nivell laboral, inclús a nivell polític, no? En la seva manera de pensar. I este any m'ha passat exactament el mateix amb Manuel de Pedrolo. És que de veritat que m'encanten les biografies de Sembra Llibres. El quart llibre és aquest, Més enllà de l'aparença, d'Álvaro Muñoz Hernández. És un escriptor molt jove, a qui conec perquè estudia a la meva universitat. Aleshores va contactar amb mi i em va regalar aquest llibre. M'agrada en general com estava escrit. Sí que tenia algunes coses, més que res en els diàlegs, crec recordar que no m'encaixaven molt perquè no els veia molt realistes, però la veritat és que em va sorprendre. És un llibre que va sobre trastorns alimentaris en una adolescent, sobre problemes amb el físic i amb autoestima i tal. Aleshores, em va sorprendre molt que una novel·la que està en primera persona de la mateixa protagonista estiguera escrita per un home, no? I el cinquè, però no l'últim, perquè hi ha una incorporació d'última hora, és Harry Potter and the Cursed Child, que, òbviament, no està signat per l'autora. Tant de bo poguera tindre l'oportunitat d'estar front a J.K. Rowling i que em signara un llibre, però no ha passat. Harry Potter and the Cursed Child és un nou llibre de la saga de Harry Potter, amb la diferència que la saga de Harry Potter són 7 novel·les, i este és en format de teatre.
Aleshores, canvia el format però continua la història. Vaig anar a l'obra, a la interpretació de l'obra en Londres. A l'Isidès també és actor signant, són totes aquestes signatures. Vaig anar ficant els noms de cadascú per recordar-me de qui és cada signatura, vamos. I ja per últim he dit que hi havia una incorporació d'última hora, és perquè quan vaig elaborar el guió d'aquest top 5 de llibres, tenia un paquet que acabava de rebre de Bromera. Vaig fer l'unboxing en el compte d'Instagram de la prestatgeria de Marta, que podeu seguir, teniu l'enllaç baix. El llibre era Què és la primera onada, de Mariló Álvarez Sánchez. Per a la meva sorpresa em vaig trobar que estava dedicat, no? I em va fer moltíssima il·lusió perquè no m'ho esperava per a res. I em va fer molta il·lusió perquè té fins i tot com un drac dibuixat, és superbonic. Encara no me l'he llegit, tinc moltes ganes de començar-la. És una distòpia juvenil futurista i està molt guai perquè està narrada en clau feminista, no? Aleshores, tinc molta curiositat perquè no és que hagi llegit moltes distòpies i té molt bona pinta, la veritat. Gràcies per veure el vídeo, espero que us hagi agradat. Subscriviu-vos per a més vídeos sobre literatura i ens veiem en el pròxim vídeo. Adeu!